el sol de cara. Posa una miqueta al davant. Molt bé. Per dinar, aquí ho diu que travessarem el punt. Una víscera com tu, Travessarem un pont. ja grava. Bueno, doncs ara aquí, allà dalt són 1.950 hectàrees. Aquí estan a 1.900, però el llac està a 2.450. Sí. 2.300 ja. No, 2.400, no. El mapa de l'Alpina ho has tingut ahir. Del llac en amunt 500 metres. Ja per aquestes altres, més ja pràcticament és impossible. Per aquestes zones de muntanya, un riu com Déu mana, tot baixa molt d'aigua. Un collons baixa. Pel Sam. No té el seguro de dar ben arreglat encara? És estrany. No farà que hi hagi tanta aigua. Una hora clavada des del... Una hora i mitja. Una hora justa des del refugi. Una hora i mitja. Manel. 10, un quart d'11. Ah, no, sí, home, és veritat, 3 quarts. Sí, home, sí, 3 quarts. Per on? No, però... Però que no pujat aquí. No! Com pel dret, que no veus? Aquí hi ha un camí que va fent gigatar. Mercè, no pateixis que et faran... A més, encara et pirateja. Va, Josep Maria, para ja amb els collons de la màquina. Et faran un partit de mida. Para ja amb la... Que puc sortir. Ja vam cagar de Magí. Què graves? Espera't.
Vols entrar? Allà, oita, allà hi té algun pas que té el meu parit, aquell tros d'allà. La netejaràs quan arribem al riu. Que no es poden Con netejar. respecte, Que la em sap, és que, no és que, és que em sap greu no fer-ho, inclús per baixar diferent, però... Ara et creus més en aquella mossa que en ell. Eh? Si aquella mossa no hagués el que t'he dit, ara vindries. I ara ens haureu de fer una foto vosaltres a nosaltres. Oh, cony, però ells ho han fet, diu. Home, clar, de moment, aquí tenim uns tècnics que t'hi cagues. Tinc les S'han desocat. No, una d'ella, una d'ella. porto ahí, claro. He sortit allò bastant, veus? Això la foto havia fotut tant. Fes un vídeo. La pica us té de veure, home. Vale, tío. El sol, tio, està al mig que no saps cap Ei, ja m'ha trepitjat una, No rigo. No rigos. Tu què fas, filmes? Sí. Home, avisa per això. Oye, la diu sempre hi fot el... Sí. No havies d'avisar perquè hagués fet així o així. Va, mira, vine a fer-lo des d'allà la foto. Mercè. Vale, va. No? Sol Déu el tarter, eh? Hòstia, mira quin tros els queda encara. Llavors és la baixada. És que no se sent gaire. Però, escolta, s'ha de veure el troc i no jo, Tu t'has vist. No. Posa més lluny, posa més lluny. Posa-la vertical. No puc, Què vol dir no puc? no puc. Posa Oh, allà, esto- allà al camí. Vols que faci alguna cosa, que em bellugui? No, ja està. És allà al camí. Però això ho he entallat. Serraera ataca. Punta Serraera ataca. No, sota de la mà. Home, Està bé, ja. Ja està. Ara faig així. Oh.